Nou accident mortal a les carreteres de Mallorca i ja en són 3 d'ençà que va començar l'any. Un jove de 22 anys ha mort avui de matí en un accident a la barriada palmesana de Son Sardina. Per causes que encara es desconeixen, el jove ha perdut el control del vehicle i ha xocat contra un mur. És la quarta víctima mortal d'enguany a causa d'un accident de trànsit. Bon dia, l'accident també ha provocat un ferit a Lleu. És una de les notícies del dia, l'altra la trobam a Madrid. Pedro Sánchez diu que consultarà amb les bases de la formació els acords per governar. El líder del Partit Socialista ha reiterat la negativa de la seva formació a donar suport a un govern del PP i ha afirmat que cercarà acords amb totes les formacions sense parlar de butaques, sinó de programes. Hay una persona como Rita Barberá. Tot un anirem en directe a la seu del Partit Socialista a Madrid. Titulars i comencem. Reacció unànima a la interlocutòria de l'Audiència que justifica la decisió de no aplicar la doctrina Botín a la infanta Cristina. El món de la judicatura considera que el text està molt ben argumentat. El judici es reprendrà el pròxim 9 de febrer amb l'interrogatori a 3 excàrrecs del govern de Jaume Matas. La Policia Nacional treballa amb els escolars de les Illes Balears per evitar més casos d'assetjament escolar. Agents del cos visiten escoles de Palma, Manacor, Eivissa, Maó i Ciutadella per ensenyar-los a identificar i afrontar els possibles abusos i riscos de les noves tecnologies. Passa endavant cap a una escola nova a campus. Tècnics de l'Ajuntament i de l'Institut Balear de l'Habitatge, propietari dels terrenys on està previst construir les noves instal·lacions, han començat a perfilar un projecte de compensació per desencallar la situació. Avui pares, mares, nins i nines s'han tornat a reunir, com cada mes, per tornar a demanar una nova escola. Augmenta 23 el nombre de països afectats pel virus Zika, segons el darrer recompte de l'Organització Mundial de la Salut. El Comitè d'Emergència de l'organisme es reunirà dilluns per decidir si el virus constitueix una emergència de salut pública. Aquest laboratori del Regne Unit està desenvolupant uns moscards modificats genèticament per lluitar contra la transmissió del virus. I en els esports, bon dia, els nouvinguts comencen a agafar protagonisme en el Mallorca. Avui l'equip ha entrenat ben de matí a les 8:45 i a la convocatòria ja han entrat Alfredo Ortuño i Lago Júnior per al partit de la Mora Baixa contra la Ponferradina. Salamou, també presentat a les darreres hores, ha quedat fora. Colunga, amb molèsties musculars, a la cuixa i Juste, per sanció, tampoc no viatgen. Fofo, la Llagostera i Moutinho, cedit al Tenerife, han deixat l'equip. I a primera, duel per al lideratge entre el Barça i l'Atlètic de Madrid. El Madrid, Zidane, no podrà comptar ni amb ell ni Pepe. A la segona ve, demà en directe, primer 3, el Josetén Serrat l'Alcoyà. El porter Mingo ha acceptat un repte ben especial abans del partit. Després ho veiem. En ciclisme, ara mateix, es disputa la tercera jornada de la Challenge Ciclista Mallorca, l'etapa més dura entre Sóller i Deià, de 5,44 quilòmetres. Després, Bosna-Tracamp, la darrera.